Hola, soc la Carla i avui entrevistem el Víctor Fernández, que és estudiant d'Economia. Hola. Hola, Carla, què tal? Vale, Víctor, quin contingut i sortides té el doble grau de més dret? Doncs té el mateix contingut i les mateixes sortides, exceptuant algunes optatives que tenen per separat ADE i més dret. Perquè al final l'estudiant s'ha graduat tant en ADE per dret. Llavors pot ser tant director comercial com director de màrqueting com director financer com acabar sent advocat fent el màster. O sigui, les sortides serien aquestes. Vale, i quina diferència hi ha entre ADE i Economia i quines sortides tenen? Les sortides són molt semblants perquè al cap i a la fi els dos perfils de persona seran economistes. Per això també les dues carreres tenen un contingut comú els dos primers anys. I a partir de tercer, ADE s'especialitza més en el funcionament de l'empresa i Economia té una visió més general dels mercats de treball, financer, de regulació, de competència, tot això. Però les sortides ja serien molt similars. Vale. I en què consisteixen comptabilitat i finances i empresa i tecnologia i es fan al campus de Sabadell? Es fan al campus de Sabadell, que simplement vol dir que no es fa al campus principal, però els professors són molt semblants. I després són dos graus que són grans especialitats d'ADE. Comptabilitat i finances és una ADE molt aplicada, saber molta comptabilitat i, per tant, molt adient per a algú que vol dirigir un departament financer, per exemple. I empresa i tecnologia és una ADE que integra elements d'enginyeria informàtica, bàsicament programació i gestió de base de dades. I és un perfil que està molt demandat per totes les empreses tecnològiques i empreses normals. Vale, perfecte, doncs això és tot, Víctor, moltes gràcies. De res, a tu.